Que Mataró és una ciutat de gegants es pot veure clarament la tarda del 24 de juliol, durant la gegantada. I és que les figures d'associacions, barris, escola, etc. surten de la plaça Santana i passen per davant de l'Ajuntament, on allà recolliran la família Robafaves i tots junts s'aniran cap a la plaça de la Brisa. Endavant, Joana! Així és, ja fa uns quants minuts que la cercavila ha començat des de la plaça Santana i està ja a punt d'arribar aquí, a l'Ajuntament de Mataró, on la família Robafaves ja els esperen. I demà a la tarda ens tornem a veure per començar oficialment la festa major. Aquí, fins demà!